Bon dia, Bon dia. Soraya, i gràcies per deixar-nos gravar un puesto tan Prova. natural com aquest. Com era na Soraya d'adolescent? Ui! Quina és que no me l'esperava. Jo pensava que anaries més a l'adultez. Com era d'adolescent? Bueno, la veritat és que amb 13 anys vaig començar a festejar. Encara estic casada amb aquell jove. Ja no és tan jove. I, bueno, tranquil·la, la veritat. Sempre he estat molt activa, sempre he fet feina de molt jove. Vaig començar negoci familiar, vaig començar amb 12 anys a fer feina, a ser autònoma econòmicament, es pot dir. I la veritat és que era bona lota. O crec que era bona lota. Si retrocedim al 2015, que va ser el que et va fer canviar el xip i dir, mira, va, ara és el moment d'apostar. Jo no hagués apostat, si vols que t'ho digui la veritat. Jo va ser per acompanyar el meu amo. Ell trobava que tenia que venir i és que el 2015 va ser un any molt dur. Que me faràs emocionar. Bueno, Potser no tothom ho sap, però el 2014 em van trobar un càncer de pulmó i el 2015 va ser la inflexió de dir... Inflexió no, com es diu? El que va separar una època d'una altra, saps? En plan... te va fer replantejar les coses. Sí. Que si era la il·lusió seva, jo no era aquí per deber-li la il·lusió. Jo vaig començar a fer feina el 2015, me vaig reincorporar després d'estar quasi un any gros de baixa i tot va rodar bastant bé i van decidir venir aquí. El que passa és que jo feia feina a Ciutadella encara, vale? Anava i venia. Jo me vaig trobar en un món que no... que intuïa, però no... no el coneixia al 100% i la veritat és que me va caure el món damunt una volta. Vaig conèixer tot el que era el tema pagès. I aprofitant com vaig gestionar allò, després de 10 o 11 anys vista, què recordes d'allò? Dels començaments, ens vam arruïnar directament. Quan vam venir aquí vam pagar un estim bastant considerat. Van començar a mitges, és lo tradicional en el món de la pagesia menorquina. Jo a dia d'avui encara no ho entenc. És el meu pensament, El teu punt de vista. És el meu punt de vista. Jo avui en dia encara no entenc com hi hagi gent que va a mitges. Ja t'ho dic, ens vam arruïnar, no ens vam divorciar però vam estar a punt, sincerament, vull dir, jo no ho he amagat mai, i van dir, o fem un canvi radical on m'ho anar, o fem un canvi radical a l'empresa. I va ser quan després vam llogar el lloc. I una volta llogat, tot va començar a funcionar. Per què creus que aquest nom era l'únic que podia encaixar un poc en la filosofia El nom de la de Roqueta? la Roqueta? És que passa que com que a vegades n'aprens de lo que veus enmig del carrer, com aquell qui diu, jo quan veia la gent que feia un esforç increïble per treure davant una marca de formatge, però aquella marca de formatge era el nom del lloc, i després per lo que fos se n'anaven del lloc i se n'anaven a un altre, i la feina que havia fet aquell pagès quedava en el lloc, perquè no sé dia d'avui, no t'ho sé dir, però en el moment que nosaltres vam venir aquí ni siquiera s'estimava la marca de formatge. I era una cosa que entrava amb l'estim, la marca de formatge era del lloc. I jo vaig dir que això no mos passaria. Que posar formatge et sona res era una tonteria. Jo volia que si me n'anava d'aquell lloc a un altre, la Roqueta m'acompanyés en jo. No sé si m'explico. Sí. Estem a màrqueting realment, perquè la marca és meua. Vull dir, si jo posava Son Arret i me n'anava, jo què sé, ara posa Son Gras, que ara que l'amo Serenat i entre altra gent, jo que mantenia que d'un formatge de Son Arret a Son Gras tenia cap sentit. És com un poc l'identitat teva, no? És la meva, sí, és la nostra identitat. Exacte. I siguem ara emprenedor del camp. Quin ha estat el repte més gros que has tingut que afrontar aquests anys? Que és una vida completament diferent de la que havies viscut adolescent. Sí, la veritat és que la nostra sempre hem estat molt, molt de família. No sé si ho saps, ja som de Catzito, de Carella, que coneixes.
vaig començar tots els anys a Carella, en el nostre xiringuito, i era el costum dels matins anar a escola, dinaves a casa teva, però cada dia era com una obligació anar a casa àvia, saps? Pues les ties, les concurs, si t'hi anaves a passar l'hora, però no era una obligació, no era en plan secta, no. Però ens feia falta sempre estar junts. I jo mentre vaig visquent a Ciutadella, antes de venir aquí, la meva vida, i dic, vaig a la Joan, havia nascut, i anar a fer una estona a Sàvia, el que sigui, el que fos. Encara que Sàvia ja no hi era, però vull dir, sempre era el punt de trobada. I quan vaig venir a Ferreries, me vaig trobar tota sola, encara que eren 20 minuts de Ciutadella, però ja no era de la comoditat. Me vaig trobar amb unes cases veies, tot al final les cases d'allò són molt diferents. Acabaven d'estrenar una casa a Ciutadella, havia fet mig any que vivíem allà, i me vaig trobar amb una feina que no havia fet mai, amb mal humor, perquè ja te dic, el tema negoci era frustrant, perquè tu feies la feina bé, però és molt desagraïda la feina del camp. La gent quan ve aquí, com que tenim venta directa, passa molta gent i me diu, és que eres una privilegiada. I jo amb els amics dic, mira, vivir en el campo és de dalt de tot. Polit, tu t'aixeques al matí, fas un cafè amb llet, tu saps quants de cafè amb llet he fet jo de fora veient això. No podia comptar en les mans amb 11 anys que fa que vivim aquí. Perquè ho veus cada dia, no li dones la importància que té. Però viure del camp, de ser sacrificat, de viure del camp, no sé si puc dir paraulota, però Pots dir tot el que vulguis. és una puta merda. O jo és el que considero, realment. És tu. És tu, perquè no tens un dia per tu, si el tens és de fer Molt mil i vocacional, una. i és adaptar. Això és fet-se clau. He de ser una vocació. El meu amo li ve de petit, és el missatge també. La veritat és que tenim un bon equip. Ara, com que jo no m'hi ve, i el meu germà tampoc, ja mos costa més. No tenia un diumenge, no tenia un dia de festa, no tenia un Nadal sencer. Yeah. Fer una setmana de vacacions, 3 dies màxim. És a dir, una setmana ni de conya. Tinc la sensació que és una dona extrovertida, amb ganes de fer coses. Clar, això te limita molt. Bueno, Intenta gestionar... m'ho he muntat de la manera que ho he dut en el meu terreny. Sí. Jo era molt d'estar... No sé si saps que vaig fer quasi 17 anys venguent cotxos a un taller de Ciutadella. Feia feina dins d'oficina, però venia cotxos, ajudava el mecànic, se'l tenia que ajudar, vull dir, no m'he frenat mai. I a Macarella també, tots els anys que he fet feina allà, he estat a un banc, i vull dir, sempre he estat cara al públic. Jo arribar aquí, estar un somo 24 hores, quan tantes pràcticament junts dormíem junts, perquè sempre feia feina al camp. I vaques que no xerren, porcs que no xerren, que me'ls estim molt, però no és el mismo. Totalment. I jo el que vaig fer va ser inventar-me l'experiència per rebre gent a casa meva i jo psicològicament vaig canviar molt. Durant aquests anys jo he innovat, vol dir que el formatge havia perdut un poc aquella essència. Bueno, hi ha llocs que fan formatge molt bo. Així com hi ha llocs que ho fan un poc més senzill, però això, cada lloc té els seus clients. Vull dir, això és indiscutible. I jo crec que el meu no és millor que els altres. És millor perquè és el meu. Jo ja ho vaig dir l'altre dia en una entrevista, que sona res, sigui per lo que sigui, fas formatge molt bo. Les mans ajudes, però tota la vida s'ha fet un formatge molt bo. I nosaltres no li van davant la sal, no li van davant els nutrients que pot tenir la pastura i tot això per seguir-lo tinguent un formatge bo. I què recordes del primer tast o del procés de rescatar tot això? Si te vingués, ho podries... Saps què passa? Que quan vam entrar, els peixos que hi havia ja els feien el formatge. El que passa que nosaltres, el meu sí que m'havia fet mai, però jo no havia vist una cuba, la no veiem mai, no? I van seguir les càmeres que tenien ells. El que passa que, clar, ho van cagar moltes vegades, no? Van tenir el formatge... Ensai i error. I tant, perquè fer formatge sembla que és molt fàcil, però és que tenim moltes coses en compte. Nosaltres veiem la peça, hi ha moltes hores darrere. Quantes hores dediques, més o manco, amb cada elaboració de formatge? Això és molt mal de dir-te-ho.
Has de pensar que aquí on veus el formatge fet, aquest formatge antes era llet, bé, era formatge tendre, antes de ser formatge tendre va passar a ser quallada, i de llet, i la dua una vaca. Però una vaca, perquè te dugui llet, ha de néixer, ha d'estar ben criada, ha d'estar prenyada, ha de tenir un bon part, que quedi viva, i de ser ai, la surt per català, ha de ser lechera, una vaca. A partir d'aquí, és de tenir una qualitat bona de llet, i després s'inventa tot. I quan sents que els productes de proximitat són cars, després de tota la feina que hi ha darrere. Jo no crec que sigui car, perquè tu pagues una qualitat. Tu has de saber què li vols donar als teus. Si vols que mengi formatge de plàstic, molt bé, però no té les propietats que pot tenir un queso Salmà o Menorca. Que és car? Jo no crec que sigui car, simplement pagues per una qualitat que no te dona l'altre. Crec que val la pena invertir un poc en salut. Sí, un producte de proximitat també. Però entenc que a vegades costi, perquè clar, sembla que menges el mateix, però realment no. La part d'innovació, crec que t'hi ets implicat molt, la part d'innovació, de portar experiències diferents. De què te ve això? De què te ve? Jo trobo que és l'art de desesperació. O te reinventas o mueres, no? O reinventar-te o morir. La veritat és que va sortir sense voler, perquè a Ferreries hi ha una carnisseria que n'hagués un amor i me deia, ai, els meus fills m'encanten els formatges, diu que te tenc confiança, que no trobes que podies mostrar la formatge? I dic, clar que sí. I quan van ser aquí els veig, dic, què voleu formatjar? I la lot era catalana i som d'aquí, bueno, és aquí d'allà. I em diu, sí. I vam fer, a formatjar. I jo dic, si ells disfruten, dic, per què no ho faig? Perquè potser disfruta de tothom. Però clar, és una cosa que fas cada dia i a vegades ho fas, no te diré mala gana, però ho fas en plan un altre dia, saps? Perquè aquí formatjant 7 dies a la setmana. Pràcticament 365. I quan tu s'ho fas cada dia per obligació, no ho fas amb la mateixa alegria que quan tu fas un dia a l'any. I després, quan vam tenir la peça feta, m'ho mira tot, perquè no sé, vaig posar M de Maria, el que deia Maria. I quan va estar feta li vaig enviar. I tan contents han estat de saps la peça que havia fet? I dic, ja s'ho ho tenc que inventar. Panca, això m'ho hem de mirar. Ho vas personalitzar, eh? I ho vaig, i va, provant. I Samuel me deia, estàs ben loca. I el missatge que teníem mirant també me deia, tu trobes que ja et pagarà per venir? Dic, ho hem de provar. El que passa que ho vam provar mala fetge perquè, bueno, mala no, però va ser temps de Covid. Ja. El que la gent, com que no volia estar en aglomeració, doncs venia a la rupeta, però com que eren 6, i la veritat és que vaig trobar tota sola. Tenia, bueno, un Nasli, el que passa que probablement segon any Nasli. No, tu seguis igual. Però jo feia les rutes i ho feia tot i no explicava massa cosa, però la gent me quedava així mirant, en plan, i no contava res. I no, quan me demana, tot fil per randa. Com es reinventes? Estàs en constant actualització de xarxes, Home, si cursos de formació... Sí. Tot el que vaig poder ho vaig fer. Ara ja m'he... No, tenim tots els cursos de màrqueting que vaig poder fer els vaig fer. I Instagram va ser un gran descobriment. Ha ajudat a créixer la marca. Sí, i sabrà fer tocar qualque tecla perquè te funcioni. Com te'ls diré, no donaré ara instruccions. No donis les claus, Però és bo que, mira, vaig perdre la vergonya, em vaig posar davant un mòbil a fer vídeos, vaig caure en gràcia, supos, perquè té que ser això. Però ara, dia d'avui tenim 10.500 seguidors. I com te fa sentir això? De dir, he sortit de la meva zona de confort i n'estic orgullosa. De dir, mira... A dia d'avui, sí. Quanta gent té aquesta por de dir... Això és la llàstima, que hi ha molta gent que té por. Què ets hi diries? Que li fotin, que jo l'he cagada moltes vegades, i que no perquè m'ho surtin les coses malament, em deturen-nos. Per què?
I per què creus que s'atura la gent? Perquè diran. Pues què diran? I què és que mos poden dir? Res. Perquè a casa teva tothom té problemes. Si me diu que hi ha una família que és perfecta, te diré que no te crec. Vale? Tothom té discussions, tothom té problemes amb un o altre, tothom té coses, vull dir, no és... Ningú és perfecte, saps? Ho he pres a base de paus. Són ganes, no hi ha ningú perfecte. Que se n'en fotin un dia. Sí, demà no hi pensaran. Ja està, no passa res, te pots equivocar, és persona. O això és el que m'ha passat a jo. Jo vaig començar una cosa que no existia, tinguent la por de que diran els altres pagesos, se n'han fotat de jo, i si no me funciona, diran, mira aquesta ha vingut aquí, es pensava que giraria el món i no... I m'ha funcionat, però hagués pogut ser al revés perfectament. És algo més cultural nostre, no? De pensar que si Jo pot crec fer que alguna sí. diferent, i més en un sector tan tradicional, Sí, perquè jo sempre he pensat que hi ha mil coses a fer a un lloc i a oferir. També t'he dit que tornem allà mateixa, anant a mitges, no m'hi hagués posat mai. ja, Les hores que feia i tot el que duia, surt de compte. no, no. Jo per fer tot el que hagués fet, tinguent que pagar la meitat al propietari, que ni siquiera apareix per aquí, però sí que no. Jo crec que això no està ben estudiat. No sé qui s'ho va inventar, però qui s'ho va inventar va fotre un pelotasso, tirant-te cap al senyor. Per tant, avui en dia, tenint en compte, encara que tinguis un bon producte, no només n'hi ha prou. Has de saber adaptar en els nous temps, És que tu pots tenir el millor producte del món, però has de saber vendre. però si no ho saps vendre. Total. Tu pots tenir el millor formatge del món, però que teu a dins un canyís, te promet que no te farà cap tipus de rendiment. És de perdre la vergonya. És de fer mil i una. Jo he regalat molt de formatge, però després la gent li ha encantat i després se tracta el rendiment de que te l'han vingut a comprar. Jo per tenir un producte i no explotar-lo, és tonteria. Tu pots tenir el millor producte, però si no el saps vendre, te quedaran els canyís fent malbé. Què cerquen els clients quan venen aquí a experimentar tot aquest procés que els hi mostres, a viure l'experiència que creus que no troben directament en el súper? Veure tota l'elaboració, el contacte amb les persones que el fan, què és que creus que ofereixes amb aquest tret tan distintiu? Nosaltres, la pàgina web i tot el d'Instagram i tot, es diuran pistes del que se trobaran. I en les pistes ja venen entusiasmats. Però quan se'n van que no es creuen el que han viscut. Ells es pensen que venen aquí fent a fumar-se, que en plan, tu, agafa això, va. Aquí hi ha una Fer un curs de vaca. formatge, no? Sí. Aquí hi ha una vaca, aquí hi ha un porc. No. Venen aquí i són part de la família. Vull dir que tu t'has de mirar els comentaris de Google Maps. És que no hi ha més que un. Ja. Tenim 800 resenyes de 5. I això, saps que És tu, gratificant. com a És persona, gratificant. que tu vagis a un puesto amb unes expectatives, però que sempre de superis. Mira, l'altre dia vaig xerrar, quan vaig entrevistar en Enrique, que és de i no li va dir, diu, la satisfacció més grossa que tinc jo com a emprenedor o com a tal és que tu creïs alguna cosa i que hi hagi qualcú que pagui i disfruti d'allò que tu ets creat o has pensat. És super gratificant. I me va fer pensar, dius, ostres, és com tenir aquell motiu pel qual així que t'he fer coses constantment. I això crec que vos passa a vosaltres. He xerrat de la por, de sortir de la zona de confort, Sí. i ara estic segur que n'estàs super orgullosa. Bueno, és que no m'ho haguéssim pensat mai. I què te diu Samu? No, està contentíssim. El que passa que ell no... ell està en públic, li és més complicat. Ja. Ai, però cada vegada Cada vegada s'amolla s'amolla més. No, i que, hombre, clar, que tema econòmic i tot ha canviat tot. Que tot ha anat més rodat, és molt diferent. I de la teua feina, que supos que us distribuïu les feines aquí, què és el que més te costa gestionar? Gestionar? Bueno, jo som una Proveïdors, madona molt animals... flaca. Jo t'he de dir que jo soc més empresària que madona. Jo el meu és papeleo, és màrqueting, és estar amb la gent i atendre. Jo cada dia formatge, això sí, ensenyem, els estius no me dona temps. Però munyir, no muny.
I ja fa molta estona que no he anat ni de talla de d'ells. La veritat és que ells dos ho apanyen bastant bé. M'ho he pres d'una altra manera. Cada té la seva zona, tots dos són molt feliços, i així és la manera que no m'ho veram. Està fent molt grossa. O sigui, quan te fan anar darrere animals, quan no ets animaler, Cadascú sap per lo que... cada loco con su tema, he dit jo. Ja. I com gestiones els mal moments, el cansament físic, perquè no afecti o l'experiència o en el formatge? Què t'agrada fer? Què vols dir, vam? Replanteja-me la pregunta. On tens la teva via d'escape? Ui, a dia per avui. Jo que sé, n'hi ha que si ha de fer ioga o se'n va anar a Fins ara anava al caminar. gimnàs, fa 2 mesos que entre una cosa i l'altra no hi he anat. Això que vengui qualque client a comprar i me conti com les diverses vacacions. Tinc la sensació que disfrutes molt quan ve gent aquí. És que jo disfruto molt de la gent, molt. Disfruto xerrant amb tu. Jo t'ho agraeix, jo també. La veritat és que no sé, el que dius tu, millor com que som tan oberta que al final jo no tenc secrets, jo escriu con tot, massa, perquè a vegades hauria de callar qualque cosa i no la call. Però Hòstia, però és que m'agrada tinc- trobar gent, i m'agrada xerrar amb gent que és sincera, transparent i que... ja, però no a tothom m'agrada que siguis sincer. Bueno. Potser ara sense voler he fet mal a qualcú sense voler. No sé, no, tampoc no ho he fet amb mala intenció, però és el que No. sincerament jo penso. I si m'has de fer una entrevista i t'he d'enganar No. o dir-te el que vols sentir, no és Totalment. no ets la persona, no som la persona adequada. Sí, que així, que mal moments, els gestiones i sense Passen de veres. passen de veres. Els mals moments. Hi Fora. ha gent que els hi dura dies o setmanes i jo els mals moments me duren hores, sí, te dic. És que, per a què? Creus que pel fet d'haver viscut una experiència com les que has contat abans, el fet de replantejar-te les coses i valorar les Jo coses, troc que sí. això te marca per tota la Jo vida. troc que sí. És que les coses que eren importants antes ara ja no ho són. Relativitzes molt les coses. Jo sempre li dic a Sant meu, no Juanca. Quan feia feina a Son Caravinya, perquè va fer 10 anys amb el José, un company, el pròxim amo del Bex, no és que estigués allà esclavitzat, perquè no, perquè si volia demanar una setmana de vacacions se la tenia i és que estaria com un rei. Però anem un nas de vacacions. Tu què tal? Ara que estarem, ara no podem perdre feina, ara no sé què. Saps què va passar quan vaig estar malalta? Que ho van tenir que fotre tot el mes d'agost a Palma de ràdio. Que es va morir ningú. Saps què? Que no hi ha ningú imprescindible en aquesta vida. No? I són ganes. Per què ens hem de fotre aquelles ganes d'entrevistes? Sí, per què? Per què? Si avui estàs maleït, demà ja no hi estaràs. Per què t'has de cercar complicacions? M'ho de crear nou, tu. I tant. Ten dies de baixona, no te pensis que sots supermega guai tot, no. I quin és el millor moment que recordis de tots aquests anys aquí? Que diguis, ha estat aquest dia el record amb una estima o... No te sabria dir. N'hi ha moltíssim. Ho hem passat molt bé. Ara me matarà la gent, però l'època més bona que vam passar nosaltres va ser els confinaments. Cadascú la va viure com va... Ja, però com que hi ha gent que ho ha passat molt malament, tancats dins pisos de 50-60 metres. Això sí que és cert. No és el mateix. Jo vaig tenir ma mare i mon pare aquí que van viure amb nosaltres i això va ser un show. Ja. Jo entenc com... No te diria que voldria tornar a viure, però va estar de dalt de tot. Per paga va fer una primavera de sol, de bon estar, i sempre teníem armat. I sobretot jo el que veig és amb els al·lots, perquè, per exemple, jo crec que els adolescents o els no tan adolescents ho van passar molt malament, dins pisos tancats, confinats, i aquí, per poc que poguessin córrer, jugar amb una pilota o cosa... Sí, la van aturar un moment. És molt diferent. La van aturar un moment. Podries explicar qualque anècdota de qualque client que t'hagi cridat molta atenció i que es pugui explicar? Sempre m'agrada que mos expliquin qualque cosa, de dir, mira, va passar això i me va... Ara així mateix no te sé dir. O qualque persona que diguessis... Però que han vingut molt de famosos i no els han conegut, Si han vingut famosos que tu no sabies que eren famosos. I després mos hem vist, això que tens. Martí d'Alegrana va venir a fer una experiència, una visita, tot, bueno, no va fer formal, va venir cap vespre, i el meu germà és molt xistós, però que ella se'l mirava en plan, aquesta dona té milions de seguidors, Instagram, si no m'equivoco. No sé si són milions, però té En té bastant. moltíssims.
i no conèixer-la, en sèrio, no has aprofitat per fer una foto, saps? I no t'he vingut tontorita, és un amor, i més ciutadellenc. I és que el veu sembla que de sap, però és que com a persona, és que és un 10. I així anècdotes, no sé, és que no te sabria. És que no te sabria dir, ara així no me'n ve cap. Però la pitjor va ser de l'any passat, no sé si vas veure el vídeo d'Instagram, perquè va venir uns clients i me van dir que havien servit una tapa així cutre a un puesto. I jo m'agafo un atac. I jo m'hauria de posar més maleita, perquè quan me pos maleita i faig un vídeo d'Instagram maleita, els seguidors me pugen, que hauries de veure. Tu ja saps com és d'actuar a Instagram, no? És el que has dit Però abans. no ho puc dir tot, no. Gerard, tu que saps els vídeos que graf, i després me diuen, no ho poses, perquè te carregaran, no ho poses. Bueno, ara te faré dues preguntes un poc més compromeses, ¿vale? Vinga, va, dispara. La primera és sobre la dona o el paper de la dona per Sant Joan. Hem de seguir amb el llegat tal com és o la festa s'ha d'adaptar als nous temps? Què en penses? És una pregunta molt complicada. Entenc les dues parts. La veritat és que jo com a dona te diria que no m'apuntaria, no m'aniria a apuntar. Però simplement perquè és que no m'agraden els cavalls. Simplement és perquè no m'estira. Entenc que hi ha madones que hi volen anar. Per què no? Si hi ha madones que fan més feina que l'amo. Per què no? Per què no? També es va que si deixem sortir madones i l'amos, potser les festes l'haurem d'allargar com Pamplona. Sant Fermín. Com Sant Fermín, perquè, clar, si començam a posar cavalls dalt la festa... Que me sabria greu veure dones? La veritat és que no. Jo crec que un dia, tant a qui ens agradi com no. Per què? Perquè avui en dia, no vull dir discriminació, però jo crec que hi ha més madones que l'amos. Creus que si passa el primer any seria l'any de transició, l'any polèmic, però després es normalitzaria? Jo crec que sí. El que és paper dels caixers pagesos, l'any que es punti una dona, serà bastant... Ja. Va, més que res, jo crec que és perquè també hi pot haver tema legal per aquí enmig. No sé, jo ara t'ho dic així. Discriminar una dona per ser dona, avui en dia està bastant complicat, el tema. Jo, si tu demostres que fas feina al camp, que cotitzes al camp, per què no? Ja. Jo entenc que aquell temps els homes eren la figura autoritària, eren... Però no ho sé, però jo crec que el dia de demà veurem dones, tant si mesurada com no. Segons el model turístic, vale? Vius d'experiència, supos que a l'estiu tens un punt més de... Un punt més. Bastant més, imagino. Però a Menorca està saturada. Què faries? Portes obertes o també posar límits? Jo trobo que portes obertes a qualsevol tipus de turisme, no. A qualsevol, no. No mos hem d'arriesgar a guanyar molt en l'estiu, però per tenir un turisme de... Baixa qualitat. No hem de comportar tenir un punt, què es diu? Un punta ballena, que té un... El que ha passat a Mallorca no ho hem de comportar, això ho tenc claríssim. De qualitat, una cosa bé, tampoc no ha de ser Menorca per a ricos, però no hem de comportar segons què. Limitar? És que hi ha molt... Jo ho entenc, que a vegades xerram amb el grup de companys i això. Sí, perquè molt de cotxes de lloguer, i això no pot ser, no pots anar a les platges. Jo, si no venen en cotxe de lloguer, no venen. Vull dir, jo, si me demanes jo, te diré que els cotxes de lloguer com més en venguin millor. O que venguin en cotxe des de allà on vulguin, saps? Tothom ho veu des del punt que li afecta. Total. Home, jo també m'agradaria anar a una platja i poder aparcar a la primera. També m'agradaria que trobem un tros per posar la toala. Què fem els menorquins? Si no tenim barca, moltes vegades que ni siquiera anem a la platja, o esperam el fosquet, o es va. Però, mos agradi o no, és que vivim del turisme, encara que molta gent que estigui allà que no. Vivim de les sabates, ja. Vivim del camp. Són ganes, si no mos ve turisme és que mos morirem de fam. Sí. El que hem de tenir un turisme de qualitat. Una cosa bé.
Ara te faré este ràpid, que són respostes intuïtives. Ui, Vale? no sé si m'ho hem fet mai, no saben. Mo o Ciutadella? Ciutadella. Tradició o innovació? Innovació. Formatge de cart o curat clàssic? Per això cura clàssic Platges del nord o del sud? del sud sempre. Vendre un producte o una experiència? L'experiència. Estiu o hivern? Estiu. Matí o vespre? Depèn de pa què. Això és molt sortidora. M'agradaria matí, però clar, que també està bé, soleta. Anar de dinar o anar de sopar? Ui, de sopar, perquè de dinar si no hem de córrer per tornar. Llibre o pel·lícula? M'agraden les dues coses, però si hi ha un bon llibre, Esborn amb o sense cotxos? hombre, jo me sap greu, però si té que ser com ara, m'estic més en cotxos. En cotxos. Si té que ser com ara. Si ho fan una cosa ben aclarideta i guai, ho poden deixar així. Quin racó de Menorca diries que és el teu Macarella. Macarella? M'emociona i tot. Sí? Per què? Perquè ho hem venut. No fa massa. I com te fa sentir això? Per una banda bé, per una altra banda ja me veus. És a Has dir, de pensar que jo vaig néixer allà, això vaig néixer al gener i el febrer ja era allà. I mos hem criat tots junts allà. és un puesto emblemàtic. Jo crec que Macarella I ho van aixecar a Savi Sàvia i ho han aixecat t'ha sabut tots greu, els eh? concurs. És un greu... No havia plorat, no, encara. Ara m'has fet... Hombre, clar que te sap greu. Clar que te sap greu. Era un trosset d'illa que privilegiat. Però també es veu que és un negoci. Allà no es pot fer el que tu vols. Allà és perquè mos ho han respectat tota la vida i tot està correcte i allà és el que ha de ser. Però quan la gent torna major, Total. els nets que venim som 16, però i ha d'haver un mal de cap. Bueno, jo ho veig així, però clar que me sap greu, clar. Molt de greu. Com t'agradaria que te recordassin a la teva aportació en el camp menorquí i com a persona? Com a persona, així com som, no ho sé, així, no sé, per lo que hagi fet o... No sé, el que no m'agradaria és que me recordessin malament. No sé, perquè té molta gent i potser que algú me recorda en plan, mira quina mala llet tenia aquella. Però és impossible agradar a tothom, Soraya. No, ja ho sé. No, jo crec que, no ho sé, que me recordin, sigui com sigui, però que me recordin. I quina seria l'herència que t'agradaria deixar als teus fills? L'aprenentatge... Jo crec que el que vull és que siguin bones persones, que siguin feineres, que no tinguin res a dir malament d'elles, de dir que sempre ajudin, que si poden ajudar, que ajudin, que no ho sé, que no siguin hipòcrites, que facin el que realment volen. Que intentin ser feliços. Eh? Això per descomptat. Que siguin ells, que facin el que vulguin, però que ho facin bé. Pues res, moltes gràcies per aquesta estoneta. A tu m'has fet treure de tot, M'has acompanyat el dia, perquè Menos ara mal. sol, ara tal, i Menos res. mal. Moltes gràcies A tu. i molta sort.